Bon dia, poble. Ja ha sortit el taret mental del Junqueras, aquest tros de carn putrefacta hispànica, dient que el PSOE no vol pressupostos per l'any que ve. Vàries coses. Cada any passa igual. Esquerra Republicana dirà no als pressupostos, com Junts, fins que arribi novembre. Quan arribi novembre diran és que són els millors pressupostos de la història pels catalans. Soc ediví. Guardeu aquest vídeo i ho veureu com tinc raó. Perquè soc ediví, tinc una bola i allà ho veig tot. Bé. L'altre és que els pressupostos de l'estat espanyol, sent la llei més important per l'estat espanyol de cada legislatura, s'ho salten tota la torera. Sempre, cada any. Mai dels pressupostos de l'estat espanyol s'han aconseguit per Catalunya tots els diners de cada any que hi han pressupostats. Sí, podíem seguir, però no cal. Només amb això, en els catalans ens surt cart, molt cart, estar dintre l'estat espanyol, dintre l'estat nacional espanyol, que té la força que té l'actual govern gràcies als partits catalans. Partits afincats a Catalunya, perquè de catalans no tenen res, només tenen la parla, només saben parlar català, però no pensen com a catalans. Sí? Vinga. Recordeu, soc ediví, tinc la bola, guardeu aquest vídeo. Sí? Vinga, visca Catalunya lliure, companys.